No és tan fàcil això, Això penja molt, diu. Lo que pasa es que no, aquí no se puede hacer los patates de noche ni nada. Vamos a, aquí había, mira, el lado de árboles, bro. Todo el lado de árboles.
No, la primera vegada. Està mulat, Aquesta és més vertical que la xerina. Sí. Que la xerina, que el mirador. El mirador té un trosset vertical, aquesta és tota vertical. Bueno, anem a veure per on agafem ara. Salvo on estan aquells, hi ha que entrar cap allà. Això també està molt bé. Està bé. Bueno, està molt pesada. Sí. Sí, però millor sí que dura, No, està No, clar. dura en mates. Sí, sí. Així t'aguanta. Està passada però t'aguanta. Tens la butxaca oberta de... Sí, aquí no tinc. No, del pit. Ah, vale. Sí, que m'he posat les ulleres al cos.